Feliu de Codines, al capdamunt dels Cingles de Bertí, és el balcó del Vallès, a cavall entre el Vallès Oriental i el Moianès. Ha estat sempre pels seus aires i les seves aigües, lloc privilegiat de les rodalies de l'àrea metropolitana. Avui, a només 25 minuts de la gran capital, s'ha convertit en lloc de residència de vilatans que cerquen viure enmig de la natura i lloc d'esbarjo pels que viuen a les grans ciutats properes. Els seus quasi 500 metres d'alçada aconsegueixen una temperatura no excessivament calorosa a l'estiu i relativament poc freda a l'hivern. El seu entorn convida a la passejada amb nombroses rutes a l'alçada de tots els nivells de dificultat, podent gaudir des del paratge de Sant Miquel del Fai, on poder admirar salts d'aigua i paisatges captivadors, a un espai de protecció d'aus, al cim d'Àligues, on podem aprendre particularitats de la natura, en dos casos aprenent, sobretot, a gaudir-la i respectar-la. Ja sé que m'enteneu, a prop de viviu, el que has de sentir. Amb quasi 1000 anys d'història, Sant Feliu de Codines és un dels pocs pobles amb dos campanars, un de civil i l'altre eclesiàstic, on el passeig pels seus carrers ens portaran a vells indrets, on podrem admirar l'arquitectura modernista i l'arquitectura industrial, a més de bonics racons. El seu actiu comerç, la seva acurada restauració i les seves fires i festes fan de Sant Feliu de Codines un bon lloc per passar una interessant jornada.